No comptaven que el Marcel estigués amb nosaltres aquí. Tenia un altre company i vam treballar junts. O sigui que ell ara s'ha de bancar el que hi hagi. El tema és una cançó folclòrica argentina que particularment la interpretaven al piano i amb percussió amb el meu germà i que per mi s'ha fet una mica com l'immigrant que cantava el meu pare allà. O sigui, cada vegada que l'escolto m'emociono. L'autor, Eduardo Falú, és un cantant folclòric, per allà tots els cantants folclòrics fan poesia i després li posen música. Jo a vegades no sé com enfrontar-me amb un argentí perquè no sé si és argentí, catalano-argentí, gallego-argentí, perquè vosaltres heu rebut una miqueta l'immigrant de l'anada i tornada. Molta gent d'aquí va marxar a l'Argentina, després heu vingut els fills o els nets, és a dir que ha estat com un retrobament de la terra indirecte molt estrany, no? Sí, gràcies a la, per dir-ho d'alguna manera, a perdre a tot arreu. Quan aquí va perdre el meu pare, se'n va anar cap allà, després de passar pel camp de concentració. I quan va començar la dictadura militar a l'Argentina, jo em vaig venir cap aquí. Perquè aquí encara quedava família que havia posat la bandera argentina al balcó al Poble Nou per evitar la repressió del franquisme. Déu-n'hi-do.